Senyora alcaldessa, proposem efectivament la creació d'un càmping municipal en la ciutat de València. És una proposta d'una nova oferta turística. Per què ho fem? Perquè la primera cosa hem de constatar que en la ciutat de València hi ha hagut un creixement important del turisme. Hem passat del visita al centro en 3 hores a ser un punt reconegut en tot el món. Per exemple, la Lonely Planet de l'any passat qualificava com una de les 10 ciutats mundials a visitar. De 2004 a 2010 s'ha crescut un 38% en el número de visitants. València és capdavantera en la formació de professionals en la gestió turística i hotelera i s'ha de reconèixer, i jo crec que és clar, perquè és un element importantíssim, que el sector turístic és un dels motors fonamentals de l'economia en la ciutat. Per tant, és un dels temes dels que cal parlar per potenciar el treball en aquesta ciutat. Però dit això, nosaltres constatem que és un model desequilibrat i voldria introduir algunes dades. Per exemple, s'ha sobredimensionat l'oferta d'hotels de luxe. Concretament, de 2004 a 2010, el 87% de les places hoteleres han estat d'aquest tipus. S'ha disparat també el número d'hòstels, amb aproximadament 1.000 places, però les dues ofertes són ofertes fortament segmentades, tant en edat com en nivell econòmic. També estem parlant d'un risc real d'esgotament del model. Baixa del turisme per eventos, baixa d'altres tipus de turisme, aparició de crisi i tancament d'alguns hotels, el cas del Hilton, el cas del City Saler, problemes en el Novotel que poden donar lloc al seu tancament en molt poques dates, etc. Nosaltres pensem que és imprescindible superar l'excessiva especialització. S'han d'incorporar elements innovadors de gestió i de màrqueting i també s'ha de millorar la nostra gastronomia. I ho dic avui que s'ha publicat la guia Michelin i de la qual, front a la qual, no podem tenir masses coses que celebrar. D'ahir així. València té molts valors turístics de valor incalculable i únic que no s'han posat en valor, al nostre entendre, de manera adequada. De caràcter cultural i festiu, per exemple, la processó del Corpus, les falles no només en el moment, sinó al llarg de tot l'any, de caràcter mediambiental, el Parc del Llit del Túria en la ciutat, el Parc Fluvial, el Parc Natural del Saler Albufera, el Parc Natural de la Serra Calderona. Val la pena dir que la nostra ciutat és una de les poques ciutats d'Europa que té 2 parcs naturals molt pròxims. L'Horta, el seu patrimoni històric i hidràulic, centres històrics com Ciutat Vella, com el Cabanyal, com Patraix, com Russafa, etc. Per tant, reclamem satisfer la demanda d'un turisme cultural, d'esports, de tipus familiar, d'aire lliure, popular, respectuós amb el medi ambient i interessat pel territori. Un turisme de càmping i caravaning com una opció d'accés a València nova. I ho dic perquè la Fundació Turisme València no inclou cap empresa de càmping associada, malgrat que hi ha algun càmping concretament en la zona de València, en la zona del Saler. És habitual en moltes ciutats europees. Concretament, és una cosa en París, en Roma, en Lisboa, etc. No competeix amb l'actual oferta hotelera. És un turisme habitual en milions de persones en Europa. Acaba d'instal·lar-se fa molt pocs mesos en Saragossa amb bons resultats, malgrat tenir un horatge desfavorable. Per tant, plantegem incorporar aquesta opció turística perquè és impulsar el turisme urbà amb un nou afegit ambiental, és usar un espai de forma sostenible amb un baix impacte físic que permet fins i tot la seva reversibilitat, com ha passat en moltes ciutats europees, l'última que conega el cas de Berlín. Genera ocupació turística amb baixa intensitat de capital i ocupa amb caràcter provisional un territori no utilitzat si s'acompanya d'algun element de rehabilitació. Pensem que fomenta també la sensibilitat per l'entorn urbà, natural i patrimonial.
El nostre grup ha estudiat aquesta proposta i planteja una possible, no la planteja en la moció, però hi ha en diversos llocs, ens sembla la ideal que seria concretament en la zona de l'Alqueria del Rei, concretament un sòl municipal cedit a l'empresa Rainforest, promotora del bioparc, i on hi ha prevista la construcció d'un parc d'atraccions, però amb un futur totalment incert. Gràcies. Sí, gràcies. Senyor Guerau, la primera cosa, el que és, i el creixement del turisme en València és, i per tant, no constatar-ho me sembla una tonteria. O sigui, jo crec que això està clar. El segon tema sí que volia comentar-ho amb vostè perquè me sembla important. No és una qüestió de competència. Nosaltres ho hem parlat amb els empresaris dels càmpings. Jo vull que quede clar que abans de fer aquesta proposta ens hem entrevistat concretament amb el Cidi Saler i no és una qüestió de competència. Un càmping municipal, com és el de la UA de la Boulogne, com és el de Roma o com és concretament el de Lisboa, no competeix mai amb un càmping de costa, amb un càmping de platja, en absolut. Abans, al contrari, estableix sinergies amb ell i és una cosa perfectament demostrable en moltes zones de càmping. No és una qüestió de competència. Jo vull que quede clar perquè a nosaltres aquest tema ens sembla un tema important, ens sembla un tema que és ampliar, jo insistix, el turisme per a nosaltres és una de les primeres elements de l'economia d'aquesta ciutat i per tant ens interessa i per tant nosaltres l'hem estudiat. La segona cosa que li volia comentar, no me compare la inversió d'un hotel, o sigui, jo no tinc quantificada la de l'hotel, però sí que tenim quantificada la del càmping. És una qüestió que la construcció és mínima, és reversible. A nosaltres ens agrada el plantejament de reversibilitat en determinats terrenys que avui se poden utilitzar per una cosa i després se poden utilitzar per altra. El que plantegem precisament és això, com s'ha fet en Berlín, com s'ha fet en altres llocs. Després poden ser dedicats a altres coses després d'un període determinat. Però mentrestant estem utilitzant una sèrie de terrenys per alguna cosa. En València hi ha molts terrenys abandonats que són abandonats perquè no s'està construint, que són nius de rates, per desgràcia. Jo crec que seria bo que utilitzàrem els recursos, en aquest cas els terrenys, per a això. I per aquest tema nosaltres l'hem plantejat i hem fet una proposta molt concreta i també ho hem parlat en l'empresa. I també, en principi, el plantejament. No ens hem quedat aquí. Hem fet un estudi econòmic i ho hem parlat en l'empresa, veiem la rentabilitat i, evidentment, és un dels mecanismes a nivell d'economia concretament turística, on la creació de llocs de treball costa menys inversió. Jo això sí que ho vull insistir perquè em sembla important. A més de que no cobreix un segment turístic d'aquesta ciutat que no ho té. I vostè em dirà que el càmping del Saler no té molt bon rendiment. Jo me conec les dades. Però jo li vull dir que este no és un càmping municipal. Tenim una experiència en un oratge molt pitjor, que és el de Saragossa, creat fa molt poc de temps com a conseqüència d'utilització dels terrenys. Concretament, allà ha funcionat. Jo crec que aquí també pot funcionar i pense que és un plantejament que valdria la pena fer-ho. Mira, senyor Ribó, jo l'he dit que d'on país val que puguem estudiar aquesta possibilitat. El que li dic és que el que no podem votar a favor perquè no ens ho creem és el dedicar recursos públics, per poquets que siguin, i més clavar-nos en la gestió d'un element comercial com és un càmping. És el que estic dient-li. Jo no tinc ningú inconvenient, ninguno, en estudiar la possibilitat de que algun terreny que estiga per ahí buit i sense ús, marcar un període de temps, evidentment que suporte la inversió, que en aquest cas és molt menuda, que hagi de fer el que siga i que el règim de concessió el pugui explotar. Ara, això és una qüestió. L'altra qüestió és fer un càmping de titularitat municipal. A lo del canvi de titularitat municipal jo li voto que no. L'altre estic obert del tema.